Divendres passat, l'escola Ciutat d'Alzira presentava davant del públic assistent a la ciutat esportiva Jorge Martínez Aspar els 10 equips que conformen l'escola a l'actualitat, amb prop de 150 jugadors que van ser els autèntics protagonistes de la nit. Amb les llums totalment apagades i com si es tractara d'autèntiques estrelles del futbol, anaven sent anomenats cadascun dels jugadors que creuaven el camp il·luminats per la llum d'un canó. El gran esforç i la il·lusió que aquesta jove directiva va mostrar preparant tan especial presentació no deixa a ningú indiferent. Una vegada els 10 equips sobre el terreny de joc, era el moment de les intervencions. Pepe Casado, director esportiu de l'escola, destaca el notable progrés realitzat per els equips al llarg de la temporada. El president, Santi Garés, assenyala l'important esforç que estan fent des del club per a que la ciutat d'Alzira vagi cada vegada a més. Bueno, això així sempre ha sigut complicat, no? Perquè n'hi ha que recordar que el Ciutat d'Alzira només té un títol, que ha sigut de fa 3 anys amb l'Alevín, i enguany el mateix Alevín, l'Alevín A del Ciutat d'Alzira que està peleant, està entre els 3 primers, a 3 punts del primer. El Prebenjamín B, que si no haguera errat un parell de partits que se va mereixer de guanyar, també estaria ahí dalt peleant per el títol. Però a partir d'ahí, l'únic que volem és que cada equip, des del principi de temporada fins al final, milloren en qualitat tècnica, en equip, en humanitat, i sobretot que s'ensenyen a lo que és el deport, que porta més, que és lo de guanyar. Lo de guanyar passa un poc a secundari, jo crec que sobretot en els xiquets. Guanyar ja ho farem quan siguem més majorets. Hem d'ensenyar-los a competir i sobretot a ser bones persones dins i fora del joc. El jove president de l'escola Ciutat d'Alzira revela el projecte de la graderia que presentarà la regidoria d'Esports davant el compromís adquirit pel consistori amb aquesta escola. Bueno, la veritat és que és un projecte que portem en ment. Ja ho portava la directiva anterior, en Xavi Espanya, i jo crec que hasta Rafa, quan estava també, que volen que n'hi hagi bona grada en el Tulell. Jo crec que el veure els partits a peu de camp mai és pla de bon gust, perquè el futbol se veu, com sabeu bé, sempre a una altura més considerable. Entonces jo crec que és important per a les instal·lacions, per a la ciutat i com no per a nosaltres, per als nostres pares i els nostres xiquets tindre aquesta possibilitat. El representant de l'àrea esportiva municipal, José Andrés Hernández, ha destacat les inquietuds de la jove directiva i s'ha compromès a fer possibles les propostes fetes pels directius del Ciutat d'Alzira. Bé, principalment en el que és la infraestructura està previst fer una inversió important. Com bé ha dit el president, hi ha una sèrie de demandes que tenen històriques el club i el compromís és fer-les, des de luego enguany farem algunes, però en aquest termini que queda de legislatura de 2 anys poder acabar-les per millorar la instal·lació, sobretot per donar-los a ells la cobertura que es mereixen com a club de la nostra ciutat. El club rendia homenatge al desaparegut regidor d'Esports, Manolo Nebot, entregant una placa als seus familiars. En acabar les intervencions, interpretaren l'himne regional. Un castell de focs d'artifici va ficar el punt i final a una nit màgica i espectacular per als joves jugadors i les seues famílies.